Doncs sí, és un fitxatge que arriba per reforçar l'equip de divisió d'honor de Clida del Club Natació Sabadell. Estarà aquí fins al desembre i avui ens acompanya a Televisió Sabadell Vallès. Hello, Chen. Hello. How are you? Yeah, it's good. I'm fine today. So, which are your aspirations here in Club Natació Sabadell? What do you expect? I expect that I have more training in here and I can meet different opponents and then play with them. And then hope that I have a good experience here. So it's your first trip or near from your country, or have you been in another country before to compete, obviously? In the before, I have gone, many countries have competitions such as Thailand, Korean, and Japan, French, and Switzerland. So there are many competitions, but this is my first time to come to Spanish. And you've been here since yesterday, but what do you think about Sabadell? You visit something or not yet? Yes, I just come yesterday, but I'm a little bit busy, but I think it's okay. Everything is fine. Yeah. You compete next weekend, are you excited? Yes. Next week will be the first match, so I will practice and then train up myself. So have a good match in the next week. So a little bit excited because it's my first time here to have competition. Chen Yeshun arribava aquest mateix dimarts a la ciutat, xinès de 21 anys procedent de Hong Kong, un fitxatge que servirà per reforçar el primer equip del Club Natació Sabadell. S'exercitarà matí i tarda quan ajudarà també els alumnes de l'escola durant els seus entrenaments. El que intentem és reforçar l'equip per poder aspirar a la permanència com a mínim primer i bueno, és un reforç que a priori serà el millor jugador de l'equip i esperem que doni resultats i encantats de tenir-lo aquí. Des de la junta del club s'ha buscat l'opció de poder fitxar un jugador estranger i en aquest cas va aparèixer el Cheng i bueno, vam veure que era una molt bona opció perquè a més es quedava 3 mesos i el teníem aquí a Sabadell i llavors doncs, en el moment que vam veure que era una opció molt viable doncs, vam decidir que vingués ell. Un fitxatge molt il·lusionant que ha estat possible gràcies a la junta del club. Al final hi ha gent amb la que tens relació que són com agents, no? És a dir, que són representants de jugadors o que tenen una bossa de jugadors i t'ofereixen jugadors que volen venir a viure l'experiència de jugar a Catalunya, de jugar a la Lliga Espanyola, de viure a Sabadell, a Barcelona, i ens van recomanar aquest jugador i fins al moment porta només un dia a Sabadell, però és fantàstic, és a dir, és una persona fantàstica, amb un nivell molt bo per competir a la divisió d'honor. Ahir ja va estar entrenant amb els nens i les nenes de l'escola del Club Natació Sabadell i jo crec que pot ser un fitxatge, potser dels millors fitxatges que s'hagi fet els darrers temps a Sabadell de tenis de taula, perquè crec que pot aportar moltíssima el que és la secció. Chen Yeshun debutarà el proper cap de setmana, dissabte 30 de setembre, davant el Vic.